S'ha parlat i molt del Brexit i de la relació amb la Unió Europea, de com afectarà el panorama internacional, però què hi passa a portes endins? Com està afectant els diferents territoris del Regne Unit? Ho analitzem pam a pam. Comencem per Escòcia. És on més malestar hi ha. Els escocesos són els que es consideren més diferents de la resta i no estan contents en seguir les instruccions a Londres. S'han mostrat clarament europeistes i volen seguir dins la Unió. De fet, el propi Brexit ha catapultat el percentatge de vots cap al sí si es produís un nou referèndum d'independència. Segons un sondeig fet per Scotsman, el 47% optaria ara pel yes enfront del 43% del no, amb un 10% d'indecisos. Per la seva part, el diari The National parlava d'un 52% de votants del sí, una mica diferent. En canvi, de si continua el Regne Unit o no dins la Unió Europea és la pregunta, el percentatge es capgira. Si el Regne Unit i la Unió Europea seguessin junts, el 47% diria que no a la independència d'Escòcia i el 43% que sí. Recordem que el referèndum es va decidir per un 51% de nos. I què en pensa Irlanda del Nord, Laura Barroso? És la zona més polèmica. Seguint amb el mateix sondeig, el 52% dels votants d'Irlanda del Nord optaria per abandonar el Regne Unit i unificar-se a la República d'Irlanda. Ja en el Brexit, els nord-irlandesos van votar seguir a la Unió Europea. Ho va fer un 55,8%. Avui ho farien un 69% dels votants. El gran problema aquí és la frontera entre les dues Irlandes. En una començaria la Unió Europea i en l'altra acabaria. Per aquesta qüestió, el que proposa Theresa May és un període de transició d'un any i mig, fins al desembre del 2020. Durant aquest temps es buscarà un acord definitiu per gestionar els controls d'accés. Mentrestant, tot seguiria com fins ara, sense controls. El problema que hi veu Europa aquí és que no troba com evitar-los. I si hi ha controls, es posaran en risc els tractats de pau del 98, quan els catòlics pro-irlandesos i els protestants pro-britànics van deixar les armes. D'altra banda, May ha rebutjat la proposta de mantenir a Irlanda del Nord a la Unió Duanera. Si més no, sense un acord per mantenir oberta la frontera, tal i com demana. Aquesta polèmica ja ha provocat la dimissió del ministre del Brexit, David Davis. I a Gal·les, Irina? És d'aquí menys se'n parla, però Gal·les també hi té que dir alguna cosa. Un cop completat el Brexit, Gal·les podria ser més pobra que ara. Actualment, més del 20% de la població viuen al llindar de la pobresa. El ministre principal gal·lès, el laborista Karin Jones, ha demanat eleccions generals en cas que els parlaments de Gal·les i Escòcia votin en contra de l'acord final del Brexit, quan aquest hi sigui, esclar. I d'aquesta manera provocar la convocatòria d'un nou referèndum sobre el Brexit. Tot això en el territori on el 2016 el 52,5% dels votants van estar a favor d'abandonar la Unió Europea. I, per suposat, Anglaterra, Cesc. N'hem parlat ja, però els problemes també són a casa. El líder del Partit Laborista i de l'oposició, Jeremy Corbyn, es posa a disposició del partit. Aquest cap de setmana passat, en el Congrés de Formació que es va fer a Liverpool, va escoltar les bases. Ell ja va dir que si li demanen un nou referèndum, el proposarà. Ara per ara, el 86% dels militants laboristes volen aquesta segona consulta, tot i que Corbyn prefereix demanar eleccions generals abans que el referèndum, acceptarà el que vulguin les bases. En el Brexit, el 60% dels laboristes van votar quedar-se a la Unió Europea. I no oblidem Gibraltar, Laura Barroso. No se n'ha parlat. És més, May es va deixar d'esmentar Gibraltar quan va firmar la carta de ruptura amb la Unió Europea al març del 2017. Tot i aquest fet, el ministre principal de la regió, Fabián Picardo, va sortir al pas hores després dient que no era cap descuit, sinó que es donava per entès. Gibraltar seria, juntament amb Irlanda del Nord, la frontera britànica amb la Unió Europea.